unir dos conceptes que generin impacte en l'espectador, com bellesa i sinistre, i provocar que el públic completi el quadre amb la seva pròpia imaginació. Crea sempre una obra diferent a ulls de cadascú. Aquest és l'objectiu de Parnassus, una exposició del pintor menorquí Carles Gomila, que es pot visitar a la Galeria Vidrart de Ciutadella. La mostra inclou 30 obres treballades amb oli i llapis, la majoria sobre la figura femenina. També revisa referents culturals, des d'Aristòtil fins a la moda manga. L'exposició, el fil principal sempre és la figura humana, de com es mouen diferents problemes, diferents situacions, diferents mites i històries que s'han donat a la història de l'art. Carles Gomila diu que es troba sempre estudiant. En la darrera etapa ha millorat el treball amb els pigments. El passat és una referència però no una residència, és a dir, una miqueta allà, sinó que duc el que més m'agrada del que s'ha fet i m'ho faig meu. Vaig robant petites coses que s'han fet que m'entusiasmen i les converteixo en algo propi. L'octubre, l'artista posarà en marxa una residència de pintors a Menorca amb professors d'Estats Units.